El conte d'avui s'anomena Una gran família. Hola, em dic Violeta i aquest és el barri tan bonic en el que visc. M'agrada molt jugar amb els meus millors amics i amigues, fer fotos, el gelat de xocolata, fer pessigolles i dir paraules que fan soroll. No m'agrada res el desordre, ni les bestioles que piquen, ni plorar, ni la gent que crida. Aquest és el Raspall, el meu gos. El vam adoptar quan era petit. És molt divertit i em fa riure. I quan alguna cosa no li agrada fa... Li agrada tant dormir al meu costat, olorar-ho tot, que li grate la panxa i amagar-se. No el perdis de vista. Anem, Raspall! Mira! Ja s'anuncia la festa del barri. Se celebrarà demà. Els meus millors amics i amigues i jo som els encarregats de guarnir la plaça. Hem d'anar a buscar moltes coses. Ens acompanyes? Vinga, Raspall! Anem a casa de la meva millor amiga, la Maya. I aquests dos trapelles d'ací són els seus germans bessons. A la botiga de la família Wang agafem unes garnaldes precioses. Amb el meu millor amic Jung carreguem les capses al carretó de la Maya. La seva germaneta Chia, com és massa xicoteta, es queda amb la iaia. Raspall! Anem! Un dels meus llocs preferits és la floristeria de les mares de la meua millor amiga Nora. M'agrada molt l'olor de les flors i el frufru que fan les plantes quan hi passem a la vora i ens freguem. La seva mare fa els rams més bonics del món. La seva mamà omple de flors la cantonada i el carrer i sembla tot un jardí. Raspall, ves en compte en el cactus! A casa del meu millor amic Lando anem a buscar els faristols dels músics. Mira quants instruments. El seu pare assaja dong, dong, dong amb el gran contrabaix. La seva mare dirigirà l'orquestra demà. La mare de la meva millor amiga Bet és la responsable del casal del barri i ens deixa les taules i les cadires, has vist? Semblen una filera de formigues arribant a la plaça. Caminem tip-tap, tip-tap, tip-tap. Violeta, Violeta, ara baixem! Els que em criden des del balcó són la família del Jaume i la Mercè. Ell té 2 fills i ella 2 filles. Un dia es van enamorar i ara la família ha crescut. Quina sort tenir de cop més germans. A que sí, Raspall? Ara és hora d'anar a dormir. Demà serà el gran dia. El meu Raspall ja dorm. Però, catacrac, burbum, quina tempesta! El Raspall tremola perquè li fan por els petats i les tronades. Ai, ai, la plaça! Oh, no! Tot ha quedat xof, crac, clinc, croc! Buf! Calma! Mira, ja arriben l'Eduard i l'Anna, uns altres meus millors amics. Ella, amb la seva mare, dins del petit camió, escombra
I ell amb el seu pare, el bufador que retira la brossa. Bravo! Bessons, raspall! Prou de remenar les fulles. Així doncs, tornem a guarnir la plaça, canviem tot el que s'ha trencat i pensem bombetes de colors, netegem les taules i les cadires. Tenim molt a fer i poc de temps, però som un bon equip. Mentre els uns arreglen la plaça, els altres són a la sala dels contes amb Carme, la bibliotecària, que ens estima tant. Amb ella aprenem a fer unes banderoles i fins i tot el raspall ens ha donat un cop de mà. El temps passa volant. Tic-tac, tic-tac. Només ens falta anar a buscar un pica-pica a la pastisseria dels pares de l'Estel. El seu pare és forner i el seu papi, pastisser. I ho fan tot tan bo. Nyam, nyam! La plaça ha quedat preciosa. L'orquestra ja està a punt i la directora també. Però què passarà ara? Oh, s'ha extraviat la batuta. On deu ser? Raspall! L'has trobada! Ets el gosset més llest del món. Ho veus? Som diferents, som únics, som de tots colors. Però una cosa ens fa iguals. Tots ens ajudem i ens estimem molt. Som una gran família.